Us presentem la millor oferta educativa per aprendre català. El català portàtil i tornaveu. El català portàtil és una col·lecció que s'ocupa d'aspectes específics de la llengua catalana. Té un disseny atractiu i modern i un format de butxaca manejable proper a l'usuari. Verbs.cat, els verbs catalans conjugats. Tots els verbs catalans conjugats en un manual pràctic i clar. La solució per a qualsevol dubte de conjugació o ortogràfic. Parlem-ne! 33 situacions de català pràctic. El català pràctic us ajudarà a resoldre situacions quotidianes a partir de 33 centres d'interès. 1000 paraules, mots i expressions del català col·loquial. 1000 paraules que us ajudaran a consolidar el vocabulari col·loquial de la llengua catalana. Dites.cat, locucions, frases fetes i refranys del català. Dites.cat conté el cabal imprescindible de locucions, frases fetes i refranys del català posats al vostre abast. Catanyol.es, el catanyol es cura. Catanyol.es recull més de 400 interferències del castellà i en dona la solució genuïna en català. Tornaveu, manuals imprescindibles del català actual. Col·lecció que aplega diversos manuals, gramàtiques, assaig i reculls sobre la llengua catalana tractada en tots els seus vessants. El català escrit, manual d'autoaprenentatge. Eina bàsica per adquirir les nocions principals de la normativa, consolidar els aprenentatges adquirits o aclarir dubtes i vacil·lacions. Qui estima la llengua la fa servir. Els catalans i l'ús del català. Reflexions sobre l'ús del català a partir d'exemples de la vida quotidiana. I també l'anglès fàcil, el primer mètode d'autoaprenentatge d'anglès bàsic explicat en català i adreçat específicament als catalanoparlants. Tot això i molt més a www.llenguacatbarcanova.cat. Hi trobareu mostres dels nostres llibres, crítiques i ressenyes dels nostres materials, novetats, catàlegs i moltes coses més. No oblideu de visitar-nos!